Abans de començar, tanqueu els ulls un moment i imagineu un poble petit, amb cases blanques, teulades vermelles i camps verds que ballant amb el vent. En aquest poble hi viu un nen molt especial, un nen tan petit que podria amagar-se dins una flor, tan petit com una formigueta, però amb un cor més gran que una muntanya. Es diu Patufet. I encara que sigui petit, té ganes de descobrir el món, d'ajudar a casa i de viure aventures increïbles. Avui us explicaré la seva història. Hi havia una vegada, en un poblet petitó, un nen tan petit que si s'amagava darrere d'una fulla, ningú no el veia. Aquest nen es deia Patufet. Era tan petit que dormia dins una sabata, feia servir una cullereta de joguina i quan esternudava no se'l sentia. Però això sí, tenia un cor enorme i moltes ganes de viure aventures. Un matí, mentre esmorzava una engruna de pa amb una goteta de llet, va dir: «Marà, ja sóc gran, vull ajudar». La mare el va mirar amb ulls tendres. «Patufet, ets molt petit». «Petit sí, però valent també». El pare va afegir: «Doncs podries anar a comprar safrà». En Patufet va fer un bot d'alegria. «Sí, sóc un comprador professional». I amb una moneda més gran que ell, va sortir cap al mercat. Com que era tan petit, tenia por que algú el trepitgés. Així que caminava cantant ben fort. Patim, patam, patum, homes i dones del Catret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Patim, patam, patum, homes i dones del Catret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Patufet, on ets? Patufet, on ets? Patim, patam, patum, homes i dones del Catret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Patim, patam, patum, homes i dones del Catret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Patufet, on ets? Patufet, on ets? Patim, patam, patum, homes i dones del Catret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Patim, patam, patum, homes i dones del Catret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Patim, patam, patum, homes i dones del Catret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Patim, patam, patum, homes i dones del Catret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. La gent el sentia i deia: «Ai, que bé en Patufet, vigileu els peus». I tots aixecaven una mica les sabates. Al mercat hi havia de tot: pomes, formatges, pans gegants i peixos que encara feien glup-glup. En Patufet va anar a la botiga i va dir: «Bon dia, senyor botiguer, vull safrà». «I tant», va dir el botiguer mirant a terra. «Ah, ets aquí baix». Li va donar un granet de safrà tan gran com un coixí per ell. En Patufet el va carregar com va poder. Uf, això pesa com un elefant. Quan tornava cap a casa, va començar a ploure. Plovia tant que semblava que el cel estigués rentant plats. «Ai, mare meva, em mullaré com una galeta», va dir en Patufet.
Va buscar un lloc per amagar-se i va veure un camp amb cols gegants. Perfecte, una casa verda. I es va ficar sota una col. Però allò no era una col qualsevol. Era el camp preferit del bou Badabadoc. Un bou gran, fort, però una mica despistat. Venia mastegant. Tinc gana. I sense mirar, es va menjar la col amb Patufet inclòs. En Patufet va desaparèixer dins la panxa del bou. Dins la panxa era fosc, calent i feia sorolls. Hola, hi ha algú? Per passar la por, en Patufet va començar a cantar. Patim, patam, patum, homes i dones del Catret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Patim, patam, patum, homes i dones del Catret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Patufet, on ets? Patufet, on ets? Patim, patam, patum, homes i dones del Catret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Patim, patam, patum, homes i dones del Catret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Patufet, on ets? Patufet, on ets? Patim, patam, patum, homes i dones del Catret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Patim, patam, patum, homes i dones del Catret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Patim, patam, patum, homes i dones del Catret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Patim, patam, patum, homes i dones del Catret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. A casa ja era tard. La mare mirava el rellotge, en Patufet no torna. El pare estava nerviós, i si s'ha perdut? Van sortir tots dos a buscar-lo i van cridar: Patufet, on ets? Des de lluny, una veueta. Soc a la panxa del bou, on no hi neva ni plou. Què? Van cridar dins del bou? El pare va pensar: ja ho sé. Si el bou menja molt, farà pets. La mare va dir: però n'ha de fer molts. La gent del poble els va ajudar a donar-li cols, mongetes, bròquil, amanida i una mica de picant. El bou va menjar i menjar. Quina panxa! De cop, el bou va fer un pet tan fort que va moure els arbres i... Pop! Va sortir en Patufet volant com un tap de cava i va caure sobre un munt de palla. La mare el va abraçar. Patufet, estàs bé? Sí, una mica marejat, però bé. El pare va riure. Has fet la volta més estranya del món. El bou va dir: perdó. No passa res. Va dir en Patufet: ha estat una aventura. Van tornar tots junts a casa i aquella nit,
En Patufet va sopar sopa calenta, pa tendre, mel dolça i va dir: demà una altra aventura. I conte contat, conte acabat. Si no és mentida, és veritat, i si no és veritat, és ben divertit d'explicar. I així acaba la gran aventura d'en Patufet, un nen tan petit com una formiga, però amb un cor immens. Va aprendre que, encara que siguem petits, podem viure grans històries, ajudar els altres i no rendir-nos mai. Gràcies per escoltar aquesta història i viatjar amb en Patufet. Fins al proper conte. Patim, patam, patum, homes i dones del Catret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Patim, patam, patum, homes i dones del Catret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Patufet, on ets? Patufet, on ets? Patim, patam, patum, homes i dones del Catret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Patim, patam, patum, homes i dones del Catret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Patufet, on ets? Patufet, on ets? Patim, patam, patum, homes i dones